Moltes gràcies, senyor president. Tornem un any més a aquestes Corts per a debatre sobre el futur de l'educació i la cultura del País Valencià i un any més tornem a veure la mateixa pel·lícula. Quatre grups polítics que venen ací a debatre amb serietat sobre propostes diferents i fins i tot contradictòries i enfrontades, però ho fan amb serietat i amb rigor. I un grup polític que ve ací a bloquejar el debat, a enverinar-lo. Senyories del Partit Popular, han presentat vostès una proposta de resolució en 404 punts seguint de nou aquesta filosofia tan seva de presentar propostes al PES, que és una cosa que els agrada molt. Demanen vostès la construcció de centres escolars que ja s'estan construint, com els centres de València, que tot el món sap que s'està construint, menys vostè, que no els interessa que us... això. Repeteixen propostes diferents voltes, així no, perquè n'hi hagi més, no? Al PES. I sobretot han tingut vostès la gràcia de no seguir cap ordre racional a l'hora d'ordenar les 404 punts de manera que sigui impossible vindre ací a tindre ningú debat seriós. Aquesta és la idea de debat que té el Partit Popular de l'Educació Pública. En més de 300 punts demanen que es un per un en cada nom de col·legi que es construïsquen més de 300 col·legis que vostès no han fet. Tots aquests col·legis estan al pla edificant. Més de la meitat d'ells han rebut ja la consignació pressupostària el seu ajuntament. Però vostè ho porten així. A mi em pareix molt bé. Nosaltres no anem a decidir així quins centres van davant perquè això ho decidís el pla edificant i ho decidís el calendari d'infraestructures. Vostès no estan d'acord amb els criteris del pla edificant i el calendari d'infraestructures? Porteu-ho així. De les 303, de les 300 i pico propostes, no n'hi ha ninguna que parli de criteris objectius per a veure quins centres es fan davant. De vostès això no diuen ni pruma. No diuen ni pruna, no volen debatre l'educació valenciana. Vostès volen embrutar el debat i de pas vindre ací a fer política de campanar, que això els encanta. Miren, nosaltres estem construint 5 voltes més ràpid de lo que construïen vostès de centres. A més, i una cosa que no es parla molt així, no deixem que cap empresa ens cole sobre costos sense justificar. Este govern no accepta xantatges. Mire, senyories, i ara va per tots, nosaltres vam arribar així amb la missió i la il·lusió de revertir el desastre que els senyors del Partit Popular van deixar en l'educació valenciana. I és per això que quan vegem a pares i mares que mos diuen que seus fills encara estan en barracons, a nosaltres mos donen l'ànima i mos costa dormir per les nits. Això és la gran diferència. I la gran diferència és que admetem que els pares i mares tenen tota la raó del món, que no podia ser d'una altra manera. Nosaltres hem rebaixat els alumnes que estaven íntegrament en barracons a la meitat. Nosaltres ho hem fet i admetem que això no és prou i continuem avançant i continuem amb el nostre compromís i presentem solucions. I el pla edificant és una solució i és una bona solució. Per això ja n'hi ha 400 centres dins del pla edificant. Que quan vam arribar ací, més de la meitat dels centres del País Valencià tenien falta d'actuacions urgents i no sé què van fer vosaltres en aquests 20 anys que va estar a CIECSA. Els pressupostos del govern del Botànic Van ser vostès els que van deixar això, van ser vostès els que van eliminar el Departament d'Infraestructures de la Conselleria i van ser vostès els que van impedir que la Conselleria poguera llogar més funcionaris per a tirar endavant el problema burocràtic. Perquè el que passa en la construcció de centres d'aquest país no és un tema de diners, és un tema burocràtic i s'està solucionant amb el pla edificant. Perquè a nivell de pressupostos, este govern pressuposta 4 voltes més del que van fer vostès els últims anys. I dic els últims anys, saps per què? Perquè la majoria d'anys que vostès van pressupostar en CIECSA van pressupostar 0 pessetes per a l'educació. Saben què feien vostès? Saben què feien? Gastaven i després quan els enviaven la factura demanaven crèdit als bancs. Clar, molt bonic això de demanar crèdit als bancs. Quin control, ni ahir. Saps què passa? Que després es parla molt de sobrecostos de les obres, però es parla molt poc de sobrecostos que s'han fet en els interessos que hem tingut que pagar pel desastre de CIECSA. Per aquesta forma de pressupostar, de no pressupostar res, 290 milions d'euros en sobrecostos fiscals.
290, ahir guanyaven tots, ahir guanyaven els bancs, guanyaven les constructores, ahir guanyaven alguns advocats, guanyaven també alguns arquitectes i alguns militars del Partit Popular que cobraven sense anar a treballar. Mire, podíem parlar de més coses, però m'interessava centrar-ho en la crítica que ha fet vostè al tema de centres, perquè crec que és el més interessant. D'altra banda, vaig llegir-li una resolució que han fet vostès, que em sembla total, la número 33, que evidentment és la línia bàsica del seu pensament. Diu, número 33, realitzar un arreglo escolar en funció a la demanda i suprimir o habilitar unitats a criteris de demanda. Que vol? Que se'n vagin tots, que concertem el British o el Liceu francès? Vol que li llevem el concert a aquelles concertades o aquelles públiques que fan una llavor social molt important d'una funció pública impagable d'aquest país? Vol que llevem el concert a això si ho donem als que més diners tenen? En sèrio està dient això? D'altra banda, jo volia, perquè evidentment vostès no pensen mai en la gent dels pobles menuts ni de les zones rurals, però és que en aquesta filosofia vostès d'habilitar unitats o llevar-les en funció de la demanda, acabarien vostès amb tots els centres rurals que n'hi ha en el País Valencià. Per a que després digui la senyora Elisa Díaz que aquesta és la manera que el govern del Botànic no fa res per les zones rurals. Saps què passa? Que si haurien anat un poc a xafar les zones rurals, sabrien que les zones rurals es moren quan es lleven les escoles. Si lleven les escoles de les zones rurals, es moriran. Senyories del Partit Popular, rebutgem les seves propostes perquè defensem un model d'educació, perquè vostès defensen un model d'educació desgregador entre centres elitistes i centres pobres. Un model educatiu caduc per a reforçar els sectors més reaccionaris d'esta societat que entenen l'educació com un adoctrinament sectari en els valors més reaccionaris que n'hi ha i com una forma segura de fer el gran negoci. Senyoria. Des del Botànic anem a votar en contra i els anem a parar els peus, i ho fem per ideologia, però sobretot ho fem perquè la gran majoria de la societat valenciana ens ho exigeix. Ara ja saben que tenen un mínim de 8 anys per a reflexionar, nosaltres anem fent i per ara no mos para ningú. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Nadal. Senyora Azcó, li agraeix aquesta segona intervenció perquè realment ha estat responent al que jo he parlat en la meva intervenció, la qual és bastant interessant, però jo, com que vostè la primera intervenció que he fet l'ha feta com l'ha fet i normalment vostès venen així sobretot a parlar de Catalunya, pues, jo volia dir-li que encara que pràcticament tots els que han intervingut, els diputats que han intervingut, han parlat de Catalunya i de catalanisme, intentar plegar els dos països, però jo simplement volia dir-li que no estem a Catalunya i que és ja sé que alguns de vostès igual estan fent, alguns de vostès potser estan fent punts per anar a treballar algun dia a Antena 3, però això no és el cas. El cas, el més greu de tot, és que en esta vida... Senyories, per favor. Senyora Gascó, en esta vida cadascú té les seues filies i les seues fòbies. I pot ser fins i tot respectable. El que trobo que és realment injust i estúpid és tindre-li fòbia al valencià, a la llengua dels valencians. I és una cosa que vostès estan demostrant així cada volta que parlen. I mira, ja li ho he dit abans, no és una qüestió d'ideologia, no és una qüestió de que sigui el govern del Botànic el que està tirant endavant aquestes coses. Nosaltres simplement facilitem i venim a fer la nostra feina. La qüestió, i és això el que a vostès els fa terrible pànic, la qüestió és que la societat valenciana no va cap arrere, va cap avant. Per això hem multiplicat les hores de valencià dins del sistema educatiu. I ho reivindiquem, però són ells, són el poble valencià el que està tirant cap avall i això és el seu drama, senyora Beatriz Gascó. Això és el seu drama, que amb la gent jove d'aquest país, amb la gent informal, els que tenen fills d'aquest país, el seu discurs ja no se'l creuen. Moltes gràcies, senyor Nadal.